A la zona de Lleida, Segrià, Noguera, Pla d'Urgell, Garrigues, Urgell i Segarra farà sol. No hi haurà precipitacions. la temperatura pujarà. La temperatura mínima serà de 12 graus i la màxima serà de 25 graus. Bufarà vent feble. A la zona de Alt Pirineu i Aran, Val d'Aran, Alta Ribagorça, Pallars Sobirà, Pallars Jussà, Urgell i Cerdanya, farà fred, hi haurà núvols, el cel estarà cobert. Hi haurà precipitacions en forma de neu. Les temperatures seran baixes. La temperatura mínima serà de 0 graus i la màxima serà de 5 graus. No farà vent. A la zona de Catalunya Central Solsonès, Berguedà, Osona, Bages i Anoia, farà bon temps i el cel estarà solejat. no hi haurà precipitacions. Les temperatures pujaran. La temperatura mínima serà de 14 graus i la màxima serà de 27 graus. Bufarà vent moderat. A la zona de Terres de l'Ebre, Terra Alta, Ribera d'Ebre, Baix Ebre i Montsià, farà calor, hi haurà sol i el cel estarà amb núvols. No hi haurà precipitacions. La temperatura mínima serà de 17 graus i la màxima serà de 24 graus. Bufarà vent. Hi haurà mar arrissada. A la zona de Tarragona, Priorat, Conca de Barberà, Alt Camp Baix, Penedès i Tarragonès. Hi haurà sol, no hi haurà precipitacions. La temperatura mínima serà de 12 graus i la màxima serà de 24 graus. Bufarà vent feble. Hi haurà mar arrissada. A la zona de Barcelona, el Penedès, Garraf, Baix Llobregat, Vallès Occidental, Vallès Oriental, Maresme i Barcelonès, el cel estarà cobert de núvols, hi haurà precipitacions en forma de pluja, la temperatura mínima serà de 11 graus i la màxima de 24 graus. Bufarà vent forta, hi haurà maregassa. A la zona de Girona, Ripollès, Garrotxa, Pla de l'Estany, Alt Empordà, Baix Empordà, Selva i Gironès, farà calor i hi haurà sol. no hi haurà precipitacions. Les temperatures pujaran. La temperatura mínima serà de 18 graus i la màxima serà de 34 graus. Bufarà vent feble. Hi haurà mar arrissada. Da da da